Hola, com anem? Avui parlarem d'un clàssic contemporani, L'edat de la innocència, de l'Edith Wharton. És un llibre que s'instal·la a l'escena principal, s'instal·la a Nova York de la dècada de 1870, i és la història d'un personatge, en Newland Archer, que és un membre de l'alta burgesia, és un noi jove, que està promès amb una noia també d'aquesta alta burgesia de Nova York, la May, que també és filla, tots dos són fills de famílies doncs, molt riques, molt respectables, i que formen part d'aquesta societat burgesa, amb tics aristocràtics, encara que a Nova York del segle XIX doncs, no hi ha aristòcrates perquè a diferència d'Europa doncs, no tenen aquesta tradició diguem-ne aristocràtica, però sí que és una societat que l'Edith Wharton es descriu com una societat gairebé aristocràtica i jo diria com estamentària, una societat que la Wharton ens pinta molt, molt tancada, una societat amb uns codis ètics, morals, molt rígids, una societat endogàmica, on hi ha un nombre determinat de famílies que fan i desfan, són també on són les elites del poder econòmic, i és una societat doncs, que, d'alguna manera, té a tots els seus membres sota com una mena de cinyell de jou que no els deixa fer gaire cosa més que la que està estipulada en tots aquests cànons que la regeixen. És una societat que ofega les emocions, que les reprimeix, que no estima doncs, que hi hagi gaire soroll, que tot es faci d'una forma, diguem-ne, d'acord amb un estatus de tranquil·litat social, de pau moral, tota una sèrie de cànons doncs, que fan una societat molt tancada. En Newland Archer és un jove doncs, que ell n'és conscient de tot això, però té un esperit lliure. És una persona que fa lectures, cosa que molts dels membres d'aquesta societat no fan. Lectures que li obren l'esperit cap a altres coneixements, cap a altres indrets del món on es viu diferent, a Europa, posem per cas. És una persona que fa alguna escapada cap a Europa, cap a París, i va veure els museus, l'art, o sigui, té com una espècie d'esperit lliure que contrasta amb aquesta societat tan autoritària i tan tocada i posada i tan tot al seu lloc, no? I malgrat que n'és conscient que la seva vida en aquesta societat no serà plena, doncs no pot fer res per sortir-se'n, per deslliurar-se'n, i ho accepta. De fet, s'ha promès amb una jove amb el destí doncs, de casar-s'hi, de tenir fills i de continuar una mica doncs, amb l'estatus quo que ha heretat dels seus pares, de la seva família i que és tot el que o sigui, tot el que hi ha a l'entorn, no? Aquesta situació, aviat, en el relat, doncs s'esquerda una mica, es trenca, perquè arriba un personatge, la Helen Olenska, que és una cosina de la May, de la promesa d'en Newland, i que ella, aquesta Helen, doncs ve amb uns aires frescos, amb uns aires diferents, ve d'Europa, i a més ve amb una situació transgressora per a aquesta societat, perquè ha abandonat el seu marit. Ella estava setmana a Europa per casar-se amb un aristòcrata i l'ha abandonat perquè n'està farta, perquè la maltracta i decideix, doncs, de tornar a Nova York, on havia viscut la seva infantesa i la seva joventut.
I per fugint d'aquest home, fugint de la pressió que té a Europa amb aquest aristòcrata que l'encalça constantment. I, clar, es troba amb aquesta societat tan tancada que hi ha un xoc entre aquesta comunitat i ella, perquè ella, d'alguna manera, al ser una dona separada, una dona que ha deixat el seu marit, doncs això no encaixa amb els esquemes d'aquesta societat tan tancada, no? I en Newland, que la coneix, que la tracta, doncs veu en ella una forma diferent d'entomar, diguéssim, la vida, no? De no tenir tants prejudicis, de saltar-se les convencions quan convé, de ser capaç de qüestionar l'estatus quo, i tot això amb ell, doncs, de mica en mica, li va corsecant el cor d'alguna manera, de tal forma doncs, que s'enamora, i s'enamora bojament. L'Helen li correspon, també, perquè l'Helen és una dona que encara és jove i veu amb en Newland una persona doncs, això, sensible, culta, diferent a tota la societat, aquesta burgesa tan diguem-ne, tan estable i tan tancada, i aleshores, doncs, tots dos s'enamoren. El que passa que per diferents circumstàncies, per la força d'aquesta societat i de les convencions, la Helen és pressionada perquè marxi, perquè torni a Europa a casar-se, bueno, no a casar-se, a reconciliar-se amb el seu marit, no? I ella no ho vol de cap de les maneres, no? El que passa que la pressió és tan forta doncs que al final doncs, ella haurà de marxar. Quan està a punt de marxar, en Newland, que també per la pressió de les convencions ja s'ha casat amb la May, està a punt de dir-li a la May doncs, que ell, a qui realment estima, és a la Helen i que probablement doncs, marxarà amb ella. Quan està a punt de dir-s'ho, la May li passa una cosa. Hi ha una situació en la qual, doncs, i que no us la diré perquè així doncs, teniu una mica la mel als llavis per llegir aquest llibre, doncs passa una cosa que fa que en Newland doncs, accepti la situació i la Helen doncs, marxi a Europa. La Helen, afortunadament, no s'ha de reconciliar amb el seu marit perquè aquesta societat burgesa al final ha trobat un mecanisme amb els diners pel mig doncs, que li permeten marxar a París i viure d'una forma doncs, amb més llibertat que no passa en aquest Nova York tan claustrofòbic de l'alta burgesia. En Newland es queda en aquesta societat. Ell no se n'en sortirà mai. Sempre estarà reclòs, víctima d'aquesta garjola constituïda per les coordenades d'una societat inamovible, una societat doncs, que veu en la bona manera de fer, amb les formes, amb tota una sèrie de sistemes de comportament que no deixen de ser tota una hipocresia, doncs en Newland serà una víctima d'aquesta societat. Potser en tot el relat la víctima més trista, no? Perquè tots els altres personatges també ho són. Però algú potser n'és conscient, però la majoria no ho són de conscients, excepte de bon grat aquesta situació. La Wharton ens critica aquesta societat d'una forma doncs, molt, molt educada, però molt ferotge. La novel·la, quan la vas llegint, creus que aquesta societat, doncs, aparentment, sembla, vaja, una societat matriarcal, perquè és una novel·la doncs, que hi ha molta feminitat, hi ha moltes protagonistes, o la majoria dels protagonistes són les dones,
però la majoria també les que controlen tota la situació social són les dones, diguem-ne, grans, les tietes, les mares, les àvies, que controlen tota la situació i que aparentment, ja us deia, és una societat matriarcal, però en realitat no deixa de tenir de ser, vaja, una societat completament patriarcal, perquè tot aquest tràfic d'influències, de decisions, etc., doncs van encaminades a això, que les dones doncs, es casin, tinguin fills i tinguin cura de la casa. Una alta burgesia on hi ha teòricament un refinament, una cultura, etc., doncs no, passava igual que passava a tota la societat en aquell temps, no? La Wharton fa una crítica molt dura d'aquesta societat patriarcal i utilitza una tècnica molt interessant, que és que quan expressa, quan descriu doncs, situacions, moments literaris, doncs ho fa d'una forma, diríem, implícita, en la qual no t'acaba de dir ben bé el que s'està esdevenint, o el que ha passat en una conversa anterior, que sabem que existeix aquesta conversa però que no hi hem assistit com a lectors. Llavors s'estableix una complicitat amb el lector, de forma que el lector, a través de la seva intuïció o perquè ho esbrina, pot anar seguint l'argument. És una novel·la molt ben escrita, molt ben travada, interessant. No hi trobareu acció, però tant fa, perquè és una prosa deliciosa anar llegint-la. L'Edith Wharton va ser una persona molt important en la literatura de finals del segle XIX i principis del segle XX de nord-americana, i jo crec que també a la novel·la contemporània. I té una extensa obra. Ella va ser una persona també que va viure molt lliurement, eh? Ella vivia a Nova York, estava casada, el seu matrimoni no funcionava i va decidir divorciar-se. Imagineu-vos en aquella societat tan tancada que va representar això. I ella va fer també com la Helen, se'n va anar cap a Europa. I en 1911 es va divorciar del seu home. Se'n va anar a Europa, va viure a París i allà va morir en 1937. I durant aquest període, doncs, va ser una dona que va participar va ser una activista cultural, una activista social, i també va ser una persona que va viure sota els cànons d'una llibertat absoluta. En quant als sentiments, per exemple, va tenir diverses relacions amoroses amb homes, diversos homes, i també amb diverses dones, i una persona doncs, que també es va involucrar amb l'ajuda a la gent més necessitada. Va ser una heroïna de guerra durant la Primera Guerra Mundial, ajudant les ferides i els ferits de la guerra. Ella va escriure aquesta novel·la que estem comentant l'any 1920, i a l'any 1921 se li va atorgar el premi Pulitzer, és aquest guardó tan famós dels Estats Units. Doncs ella, el 1921, va ser la guanyadora, i va ser la primera dona que va guanyar aquest premi. És una persona doncs, que, havent llegit aquesta obra de l'edat de la innocència, tindran ganes de llegir-ne moltes més. Té una obra prolífica. Nosaltres tenim una versió catalana molt ben traduïda per en Miquel Casacuberta i publicada per Edicions 62. I és una obra, com us deia, del tot recomanable. Se n'han fet pel·lícules, n'hi ha una de Martin Scorsese que paga la pena de veure-la i que pot ser un bon complement per aquesta lectura. Bé, doncs, això, si voleu fer-vos un autoregal pels vostres sentits i passar unes quantes hores gaudint d'una prosa esplèndida i d'una història commovedora i emocionant, doncs no ho dubteu. L'edat de les innocències us assegurarà una bona estona. Au.
Doncs que tingueu molt bona lectura i fins a la propera.